L'equip de govern de l'Ajuntament de Valls ha admès la necessitat d'agilitzar els tràmits pel nou contracte de la brossa arran d'una moció impulsada per la CUP, aprovada amb els vots favorables a tots els grups, excepte Vox, que ha optat per l'abstenció. El govern argumenta la necessitat de filar prim per vestir un nou plec de clàusules del contracte de la brossa que garanteixi el futur. Per això necessita temps, tot i que ja fa 3 anys que l'empresa que gestiona el servei funciona amb el contracte prorrogat. En l'actualitat hi estem treballant intensament i actualment disposem ja d'un plec de condicions tècniques confeccionat. Però, degut a les contínues novetats tecnològiques que s'han produït en els darrers 2 anys i a la irrupció de nous sistemes de recollida de selectiva que són més sostenibles econòmicament i efectius en quant a percentatge de recollida selectiva, hem cregut oportú estudiar una alternativa centrada bàsicament en el sistema de recollida proposat pel centre històric. Més enllà del retard en la redacció del nou contracte, de la CUP li preocupa el mentrestant. Delegats sindicals de la CGT han denunciat el risc laboral que assumeixen treballant amb una maquinària obsoleta. Com a CGT, com a secció sindical de la CGT, hem tingut que bloquejar diferents vehicles i apartar-los del servei pel perill, perquè no frenen, perquè en sec deixen de funcionar les llums, una sèrie de coses. I el fet de tornar-los al servei no ens garantitza que quan surtin al carrer a treballar no puguem tenir un problema o un accident. El tema de vehicles i maquinària ara mateix és insostenible. És molt important no posar en risc la vida dels treballadors. I per molt que tinguem, potser l'empresa ens doni uns informes, jo crec que hi ha maquinària que un cop ha sortit en aquest ple aquest tema s'hauria d'aturar. O sigui, si ens estan dient els treballadors que hi ha màquines que no frenen, jo crec que ja no és demanar un informe a l'empresa, sinó és exigir l'aturar les màquines. Com a resposta, el govern ha assegurat que demanaran un informe a l'empresa UT Valls Precero i exigiran que es garanteixi la seguretat dels treballadors.